La coincidència amb un important matx futbolístic de la selecció espanyola va fer que la Sala Clap es convertís aquest dijous per unes hores en un enclavament francès enmig de Catalunya. 200 de membres de la colònia Gala, residents a Barcelona i Rodalies, van assistir al segon concert del Corilla d'enguany, protagonitzat per dues formacions d'indubtable reputació al país veí que condueixen la seva música pels camins del dub, són Hightone i Senzil. Amb una sonorització impecable des del primer moment, els 6 membres de Senzil, en alguns temes acompanyats de la veu de Jamika Ajalon, van oferir una execució magistral del seu repertori, una música densa i fascinadora, sobretot pels pocs a la sala que feien la seva primera incursió en els desconeguts terrenys del dub, per bé que amarats encara d'alguns deixos rockers. Una primera part de concert que es va acabar de forma apoteòsica després d'alguns visos que van aconseguir ja encendre el públic. I això que tot plegat érem encara a l'Equador. A 11:45 van prendre el relleu els 5 Hightones, una banda més purament dub, acompanyada amb projeccions d'imaginari còsmic des de l'inici de l'actuació, va dur a terme la segona part d'un viatge que cap grup, ni català ni espanyol, ofereix a hores d'ara a casa nostra. Una versió, però, relativament suau del que pot arribar a ser aquest estil gràcies al treball de les taules electròniques. Així, traslladats en una escena de rave postmoderna de castells encantats i ninots diabòlics, va prosseguir una actuació plena d'intensitat que va satisfer amb escreix el públic congregat.